Per mi el teatre és una de les parts més importants de mi mateix. Qualsevol persona que em coneix sap que sense el teatre no seria jo, i més concretament sense el teatre musical, que pot anar des de la mínima expressió artística a la suma de totes les disciplines artístiques a sobre un escenari. Però que com qualsevol expressió artística ha de tenir una funció que no és només de, crec jo, de divertiment, sinó que també té una funció educativa i també és una funció de compromís. Jo he descobert el teatre com a eina pedagògica i el teatre per mi és absolutament tot. L'escola per treballar, per què diem, com ho diem, què podem arribar a pujar dalt de l'escenari. Chicago, si no pots ser famós, sigues escandalós. Aquest és el subtítol de l'obra. Uns personatges que són interessats, que només miren per ell, són corruptes, són una societat egoista, una cosa totalment inventada perquè avui això no està gens de moda. Per tant, des del punt de vista cabaretero, del gènere del teatre de cabaret, presentem aquest Chicago que direm que no s'allunya gaire de la realitat. Nosaltres fem una adaptació sobre un text d'un autor contemporani que es diu Marius von Mayenburg, que es diu El lleig. El lleig és una comèdia àcida, molt àcida, que parla sobre un home, un individu, que té un defecte, que és molt lleig, i que de cop se n'adona, de cop i volta, que aquest defecte l'afecta en tots els camps de la seva vida, tant a nivell sentimental, emocional, com a nivell laboral, i decideix posar-hi remei. I en aquest cas el que fa és que es fa una operació de cirurgia estètica. Aquesta operació de cirurgia estètica el que porta són unes conseqüències que són inesperades per al mateix personatge, i ell ho fa des d'aquest punt de comèdia molt fresca, però alhora molt punyent i molt àcid. Cabaret, una obra de John Kander, que li han donat aquest any recentment el Premi a Llegenda de Broadway. Molta gent coneix les cançons de Cabaret a través de la pel·lícula que se'n va fer, que porta el mateix títol, però no potser tanta gent coneix la història que amaguen aquestes cançons, una història dura, crua, sobre el nazisme. Doncs res, El viatge és una proposta que hem fet des de l'IES La Plana, la companyia Paupèrrima, i el que ens agrada o el que m'agrada treballar amb aquests nois i noies és coses que els hi toquin de prop, coses que ells se sentin. Alguna vegada hem provat algun any de treballar una obra de text i és complicat trobar obres de text que per afinitat els hi vagin bé. Llavors el que normalment partim és d'una proposta i per tant fem un treball de creació. I el viatge és això, és un viatge a Roma de quart d'ESO, com qualsevol altre viatge, però també és el viatge aquest, en aquest viatge a Roma se sintetitza una mica el viatge que fan ells cap a l'edat adulta, no? És el viatge de prendre decisions, és el viatge de deixar de ser nens per passar a ser una altra cosa, que encara no tenen molt clar què acabaran sent, no? Però una mica hem anat a tibar les cosetes que amb ells els hi provoquen canvis ara, no? A nivell físic, canvis a nivell de relacions personals, canvis a nivell de les relacions a casa, i tot amb un toc d'humor, diguéssim, a vegades agradols, però buscar això, parlar de coses que els hi quedin molt properes, que és el que he intentat cada any amb ells. Els cicles de teatre, com per exemple és el Molta Merda, crec que són importants per dues coses. Primer, perquè els actors i actrius que interpreten els personatges són alumnes, estudiants, gent de grups de teatre amateur de la comarca, que tenen l'oportunitat de pujar a l'escenari amb un públic real, amb un públic que no només sigui el públic familiar. Per nosaltres, des d'Escènic Vic o des de la gent de teatre de la comarca, ja parlo,
crec que és molt interessant que hi hagin cicles d'aquestes característiques perquè és un banc d'experimentació brutal amb textos que et pots permetre portar a l'escenari, que segurament en altres circumstàncies no ho faries, perquè els actors i actrius, alumnes, tinguin la possibilitat d'ensenyar un treball que han anat fent durant tot l'any davant d'un públic. Estem donant un espai amb aquests nois i noies per pronunciar-se, per explicar-se, perquè si no és molt complicat, si no els hi muntes un espectacle a mida o un festival a mida, de dir que anem a fer teatre per joves i amb joves, és molt complicat encabir-los, i a vegades ja costa encabir-nos amb altres tipus d'espectacles, doncs imagina't si a sobre ets jove, amb poca experiència, entenguem-ho així, i a sobre no tens un espai concret, ni un lloc concret, ni un moment concret per explicar-te. Per tant, jo crec que, i a més es veu que ells ho esperen amb ganes, de dir, ostres, ens estan donant l'oportunitat i no podem decebre, perquè ens estan esperant a nosaltres, no és que estiguem ficats amb calçador entremig de no sé què. No, és un festival de teatre per joves i això és fantàstic.